Història de Xixona al balcó. Festes en 1800. El 24 de juliol de 1800 es complia el segon centenari del milagre de Sant Sebastià, en que vertió lágrimas la santa imagen del venerado patrono en momentos de una peste que azotaba el reino. El poble volia fer una gran festa, però hi havia un gran problema. Una reial cèdula de Carles II de 1771 havia prohibit les festes amb ús de focs artificials i tirs d'armes dins dels pobles per a evitar accidents. És a dir, es van abolir les festes patronals de la majoria dels pobles. El 26 de juliol de 1800, Antonio Ibáñez, encarregat de la festa de Sant Sebastià, va enviar al Consell d'Aragó un memorial demanant fer festa els dies 24, 25 i 26 d'agost. El síndic argumentava que la diversión más grata al público gijonenco era la de disparar en sus fiestas al tiempo de las misas y procesiones, y aún por la noche, en lugar donde no hubiese peligros de incendios ni desgracias personales, alguna cuerda de fuegos artificiales sujetos a ella y sin poder extraviarse. Dichos fuegos estaban muy de acuerdo con la memoria de un santo enteramente militar y tan gran capitán. Pero, como es sol dir, las cosas de palacio van despacio i l'autorització no va arribar a temps, i estes festes per el bicentenari del milagre de Sant Sebastià no es van celebrar. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.